I've been measuring my faith against sight. S'acosta el Nadal, un temps de celebracions, d'alegria, de retrobar-nos amb els familiars, de compartir taula amb els sers estimats, i el Nadal també és un temps de tradicions. A Mallorca en tenim que han perdurat al llarg dels anys i que han sobreviscut pràcticament només al nostre territori, com el cant de la Sibil·la o la decoració de les esglésies en neules. A Moscari no volen que aquesta tradició es perdi i per això varen preparar una trobada d'amics de les neules de Nadal. Com que hi ha un parell de coneguts que tenim que de molt agraden les neules, van dir, bueno, per què no fem una mica de trobada dels amics de les neules i veurem com va, perquè no se perdi aquesta tradició que tenim a Mallorca. Una tradició que ve de lluny i que el seu origen no està ben contrastat, mescla de llegenda i de realitat. La tradició, i si voleu llegenda, eren les teranyines que hi havia a la cova de Belén, o a la menjadora, el que dèiem el pessebre, no? El Belén que fèiem a casa nostra. Clar, aquí tot d'una venen els tècnics. Els tècnics diuen que teranyines mai n'hi pot haver a dins una cova, perquè hi ha humitat. I les teranyines on eren? Eren a la menjadora. No? Allà sí, perquè hi havia les eines, a dins, allà on guardaven totes les coses, hi havia teranyines. I perquè agafaven les teranyines? Diuen que la Mare de Déu, en les teranyines, va adornar la coveta, el pessebre, el baldamet, de per la festa, diria, del naixement seu. En els seus inicis, les neules es feien de pa, i aquí tenim la segona possible teoria. Betlem significa casa de pa, i a través de les neules simulant la cova, la casa del bon Jesús. I aquestes neules recordam els majors, quan a tots els pobles cantaven la Sibil·la, tots els fils d'aquestes neules anaven a la trona. I a la trona, el sibilder, el nin, aquell tècnic, si ara és qui sigui, acaben fent una creu en l'espasa. Rompien aquests fils i tots els nins, en aquell temps que hi havia rusca, menjaven neules. Sibil·la, aguanta la coca, que no caigui de les mans, que baix hi ha quatre escolans, dos petits i dos grans que baden un pan de boca. Una altra tradició, aquesta no tan pròpia de les nostres illes, és la de muntar el betlem a les nostres llars i a les nostres esglésies. Ens han volgut atracar a la parròquia de Sant Pere i Sant Pau del Gaida. Allà, com és tradicional, en Rafael Trobat ha realitzat el muntatge. A casa nostra sempre jo, quan ja vaig néixer, ja hi va el betlem. Mon pare i ma mare li agradava molt fer betlem. Era una festa el dia que fèiem el betlem quan era petit. I vaig anar creixent així, sempre per les festes, sempre hi va betlem a casa nostra. Encara guard figuretes de mon pare, de quan també ell era jovenet, i els aconserv. I he anat evolucionant, he anat fent aquestes cases, anant ampliant el betlem cada any un poc, de cada any un poc més, i fins a arribar aquí, fins a arribar en aquestes fetxes. Va passar que, quan jo tenia 12 anys, hi va haver un capellà, don Joan Martorell, que ara està a Santa Pagesa, estava de rector aquí al Gaida, i va organitzar un concurs de betlem, i jo, en els 12 anys, ja vaig fer el primer, i cada any vaig fer el primer premi, i fins a anar d'haver de 7 anys. Llavors me vaig aturar de fer-lo, i després vàrem estar a un restaurant, al Gaida, un restaurant bastant gran,
I ara vaig començar a tornar a fer Betlem, venia gent a veure-lo, i després quan m'on anaren d'aquest restaurant, el capellà que era d'on Toni Gili, d'Artà, me va dir veure si volia fer aquí a l'Iglesi, i li vaig fer. Venen voluntaris, amics meus, i m'ajuden a fer muntatge aquest, amb aquestes taules, aquest endemiatge tan gros, i per jo tot sol no va estar a força. Cada Betlem té la seva característica a l'hora d'iniciar el muntatge, i en Rafael té el seu propi mètode. Sí, com sempre, primer faig la distribució de xicot del perímetre que ha de tenir, i després vaig començant a la part d'en fora, la part de la muntanya, i vaig muntant, construint, fins que arriba aquí, aquí on s'acaben les taules, i donant-li una perspectiva de llunyania i de proximitat. I en un programa de tradicions nadalenques no podien faltar aquells que els nins esperen amb il·lusió durant tot l'any, els Reis d'Orient i el Pare Noel. El Pare Noel té el seu origen en un bisbe cristià, Sant Nicolau, que visqué en el segle IV a Anatolia, l'actual Turquia. La història i la llegenda se mesclen moltíssim. Evidentment va ser bisbe, i va ser bisbe, era de família rica, cristiana, i quan el seu pare es varen morir, i varen morir a una epidèmia de pesta ajudant els més pobres, ell va prendre de petit l'importància de repartir els seus béns. Quan moriren, el seu pare es va donar tot el que tenien els pobres. Se'n va anar amb un tio seu, que era bisbe, a Mira, que avui està a l'actual Turquia. I allà, quan va morir el seu tio bisbe, que l'havia fet capellanes de 9 anys, presbítero, va ser ell el bisbe d'allà de Mira. La llegenda conta que el bisbe Sant Nicolau era molt generós amb els infants. La part llegendària per què el fica com un home, primera, relació amb els infants, i segona, amb els regalos. Primera, perquè tenia fama de ser molt generós. Hi ha una història que després s'aplicarà d'una manera. Hi havia en aquell temps un pare de família que tenia 3 filles i no tenia d'obvés per poder-les casar. I va decidir dedicar-les a les 3 filles a la prostitució. Sant Nicolau se'n va enterar i, d'amagat, un dia se n'hi va anar i va deixar una bossa de monedes per la finestra a dins aquell home, que quan ho va veure va dir: oh, ja puc casar la primera filla. Després hi va tornar i una segona bossa de l'obvés, i així fins a la tercera bossa. Això d'enfilar-se per les finestres i deixar regalo, després passarà en els infants que Sant Nicolau o el rei s'enfilen per la finestra i deixen el regalo. Un cop iniciat l'any nou, arriba una de les festes més antigues del calendari cristià, anterior inclús a la celebració del Nadal. És l'Epifania del Senyor, la venguda dels Reis Mags d'Orient. En la qual se feia festa de la manifestació de Jesús a totes les nacions. Res més indicat que recordar aquell passatge de l'Evangeli de l'infància de Sant Mateu, en què 3 personatges importants, uns se diuen mags, altres diran altres coses, bé, 3 personatges importants venen de l'Orient, tenen la capacitat de seguir una estrella, la qual és sempre signe de l'utopia, del futur, d'allò que no controlen, i demanen al rei Herodes, on ha nascut aquest nen important que ha de ser definitiu i decisiu per la història del món, i el rei no les sap contestar massa bé, intervé una vegada més el somni fins que van a la casa on hi ha Jesús, Maria i Jesús, i li presenten, doncs, regals. A l'Evangeli no s'especifiquen aquests presents, però tradicionalment s'han presentat com or, signe de poder, encens, signe de divinitat, i mirra, signe d'immortalitat. D'aquí que, a dins la celebració posterior d'aquesta festa, a determinats llocs, per exemple, Espanya, per exemple, Amèrica del Sud, Itàlia, se fan regals als nens
en tota la festa tan agradosa que aquest Ria dels Reis s'ha convertit en una festa de la infància. A Moscari han deixat en Macià i mossèn Joan Parets acabant de preparar les neules. Jo fa 4 anys que vaig començar a fer neules, perquè ja l'home que s'encarregava de penjar-les a l'església ja li anava malament, i tornant major, i jo vaig trobar que hi havia poques neules. I vaig dir, si faig còpia de queixes, jo en faré més, i malament siguen repetides, en posaran més. I vaig començar fent-ne una i una altra, i una darrere l'altra, això és com menjar pipes. En començar, ja no te pot aturar. En l'actualitat, estan fetes de paper molt resistent, formant dibuixos retallats a la tisora amb molta dedicació i paciència. N'hi ha de diversos motius. En Macià les ha classificat en 3 categories. Primer vaig fer tipus, diríem, religiós, que hi ha l'encarnació de l'Anunciació a Maria, el viatge a Betlem, hi ha els pastorets, hi ha el Betlem, el naixement, angelets, bueno, tot això que fa referència, diríem, a la Bíblia, que ens diu el que era, va ser el naixement de Jesús. Llavors n'hi ha unes altres que els dic nadalenques, pues, xiris, quan tenim els xiris d'advent, pues, també posem els xiris, les corones d'advent, paisatges nadalens, nevats, el que sigui, qualque pep de neu, i el que fa referència a l'amor i a l'alegria que hi ha per a Nadal. I llavors li dic jo les geomètriques o artístiques, que són motius geomètrics, que no sé per què, però per tot n'hi ha, i són les que més se duen, motius geomètrics. I llavors n'hi ha un parell que jo vaig fer. Primer vaig començar per fer, diríem, Moscari, un pot de paisatges de Moscari, i ja li dic que som Moscari Mallorca, perquè ja n'he fetes de la catedral, Castell de Bellbó, Monestirs de Lluc. És a dir, n'he fetes un parell que guanya la primera vegada i les empenyades aquí. I les neules mos queden per ell, que també pareix que els que hi han conservat més això. Ahir hi havia els moldos de fer neules, que així com hi ha moldos per a fer les hòsties de la missa, hi ha un nalès de ferro, grossos, que feien aquestes neules, que consisteix a fer un pot de farina, el posaven enmig d'aquest nalès, era calent, eh? Jo, per exemple, si neu, en teníem un que encara havia anat enxufat, en feien, i ja, tot, ja hi feien l'escut del poble, ja hi feien la congregació o el convent que perteneixien i feien les neules. El gai d'en Rafel continua muntant el seu betlem. Les cases les construeix ell mateix a un taller que té a casa seva. Sí, les cases les faig jo de fusta, llavors de pintalali, i és una pintura molt consistent. I són de faig estil mallorquí, estil de lo que vaig aquí per Mallorca, les cases queixes de fora vila, de pescar, tot gira entorn en el camp, i un poc és el símbol de... També jugo que hi hagi aigua, farina, oli, vi, foc, i aquest símbol és un poc litúrgic de la part d'aquí, de l'inglès i de les escritures i de lo que hi ha, de lo que he pres jo en lo que és el Betlem. El Betlem d'enguany de la parròquia del Gaida ocupa prop de 50 metres quadrats. Així ja he dit, així com col·loquem el perímetre del Betlem, llavors el m'ho miro un poc i per fer-lo distint de cada any és quan començo a pensar un poc així la distribució i els paisatges,
en el moment que el faig. Bueno, els balans, cadascú té el seu estil. I el meu estil, així com que nos salvem, així com ma mare, que era ma mare la que més il·lusió li feia, sempre me deia que un balem no s'ha de veure tot d'una, tot el que hi ha no s'ha de veure. Sempre han d'anar per parts i mirar-lo i tornar-lo a mirar per veure els detalls, per veure les llunyanies, les proximitats. I jo el que m'agrada, el que ja he repetit, que és un tema molt pagès, on l'ambient sigui totalment desenfadat, no hi hagi aquest símbol de violència, tot sigui tranquil·litat, pau, germanor, que tot lligui dins aquest ambient, que no hi hagi res, amb una paraula, que hi hagi pau i que hi hagi tranquil·litat i fora estrès, que quan la gent vengui a veure el ballem pugui sortir tranquils i cadascú que s'imagini el que hi ha de dins, a la seva manera. No sempre els cristians han celebrat el Nadal el 25 de desembre. Anteriorment, es celebrava el 6 de gener, tal i com ho celebren les esglésies ortodoxes. A Occident, aquest dia, dia 24 de desembre, els romans celebraven una festa que li deien Natalis Solis Invictus, naixement del sol invencible, perquè aquest vespre és quan el sol comença a guanyar la batalla a la fosca. I de dia se comencen a allargar un poquet cada dia. I és aquest dia. Per això celebraven Natalis Solis Invictus. Els cristians varen canviar el sentit d'aquesta festa. I mentre els pagans celebraven la festa del Déu Sol, els cristians digueren el sol més gran que hi ha, Jesús, nosaltres celebrarem no el naixement del sol, sinó el naixement de Jesús, sol invincible. I així a Occident se va agafar aquesta fetge. I se reparteixen els regals de Santa Claus, el dia de Sant Nicolau. A qualques països encara se'l vesteix de bisbe, però després ha anat evolucionant la manera de presentar en aquest sant de regal o dels infants de Nadal. I la darrera transformació que s'ha fet, encara que paresqui mentida, aquest vell gordo amb barbes blanques, amb un gorro vermell, vestit de vermell, i etc. i amb pell, això ho va dissenyar Coca-Cola, per fer bona propaganda i que se begués Coca-Cola per Nadal, a principis del segle XX. Mira per on, Papà Noel, tal com se'l coneix, és un invent del món mercantilista nord-americà i de la seva empresa més emblemàtica, que és la Coca-Cola. Per altra banda, tampoc és conegut l'origen dels Tres Reis d'Orient. A l'Evangeli de Sant Mateu, l'únic que parla de l'adoració al bon Jesús només assenyala que uns homes van anar a adorar el bon Jesús. Històricament, Melcion, Gaspar i Baltasar representen la part no romana del món conegut. Si vos hi fixeu, Imperi de Roma, cultura jueva, semita i aquesta gent que ve de l'Orient és una mica per designar el món sencer. I són aquestes persones que simbolitzen l'univers desconegut en aquells moments o no conegut prou, però que també un dia venen a rebre la bona nova de que ha nascut el Messies, que ha nascut el Salvador i venen a adorar-lo i posen el fan seu. Una característica poc coneguda de l'ornamentació de les neules és l'enfiloi que moltes vegades trobam al Salomó principal de les esglésies. També les neules molt serveixen de calendari. Si entrau a moltes d'iglésies a Mallorca, en el Salomó, Salomó principal, que sol estar en mig de l'església, hi ha un enfiloi de neules, unes grosses i unes petites. Bueno, això és el calendari que ens indica les setmanes que falten des de Nadal per començar la Quaresma. És a dir, les neules grosses ens indiquen les setmanes
que falten per arribar a la corama. I les petites són els dies que passen de les setmanes. Els dies, enguany tenim 10 neules grosses, que són 10 setmanes per arribar a la corama. I una de petita, perquè com que Nadal mos cau en dimecres, la corama comença en dimecres, i ja, de dimecres a fins en el dimarts, hi ha un dia. És a dir, que tenim 71 dies, que són 7, 10 neules grosses i una de petita, que són els 71 dies que mos queden per arribar a la corama. La il·lusió en la que els nins viuen aquestes festes, el retrobament amb familiars, viure en devoció l'arribada del bon Jesús, fa que aquests dies es visquin amb molta emoció. Que l'arribada de Jesucrist nat ens porti alegria i felicitat per gaudir de les festes. Bon Nadal!